Els candidats a les eleccions d'aquest diumenge a Reus ja han votat tots, els més matiners, populars i socialistes. Sebastià Domènech, candidat del PP a l'alcaldia, ha exercit el seu dret a vot a 9:45 al Col·legi Joan Rebull. Domènech ha apel·lat a la sensatesa dels reusencs i ha volgut recordar la tasca que ha dut a terme el seu grup municipal durant el darrer mandat. Nosaltres pensem que serem reconeguts per la tasca que hem fet. Nosaltres sempre hem treballat i tota la nostra campanya ha anat enfocada de cara a la ciutat i sense confrontació amb ningú. Jo espero que els reusencs reconeixin la tasca del Partit Popular a Reus. Andreu Martín, el candidat del PSC a l'alcaldia, també ha estat dels més matiners. Ell ha votat a 9:45 al pavelló olímpic municipal. El socialista es postula com el vot útil perquè a l'Ajuntament, diu, retornin les polítiques socials. Els polítics el dia de demà haurem de llegir quina ha estat la voluntat finalment de la ciutadania i haurem de buscar un govern fort per la ciutat perquè hi ha molts assumptes que requereixen d'aquesta ambició i d'aquesta força per tenir un projecte compartit que pugui realment fer avançar una ciutat com Reus. El pavelló olímpic municipal, de fet, ha estat el centre de votació que més candidats ha acollit. A 10:45 hi ha votat també Daniel Rubio, alcaldable d'Ara Reus. Assegura que la d'avui és una jornada important per la ciutat. Animar que la gent surti, que fa bon dia, que s'adreci als seus col·legis electorals i que agafi el vot que legítimament ells creguin que han d'escollir, pensant en que l'Ajuntament de Reus s'ha de governar des del propi municipi, a nivell local, i per tant els animo que tothom pugui sortir a exercir aquest dret democràtic. I al pavelló també hi ha votat Débora García, la candidata de Ciutadans. A la línia d'Ara Reus, des de Ciutadans apel·len a la participació en aquestes eleccions. Es un día importante para ver qué es el proyecto que, bueno, el Reus que quieren para dentro de 4 años. Entonces es muy importante que vengan a votar y participen de este día, que aunque parezca que no es importante, la administración local es un ámbito que les afecta a todos los ciudadanos de Reus. Abans, a les 10 del matí, Noemi Llaurador ha votat al Col·legi Joan Rebull. La candidata d'Esquerra Republicana no ha amagat les bones sensacions obtingudes al llarg de la campanya i espera poder assolir els objectius fixats. Esperem que també contribuïm a pintar de groc aquest mapa municipal que segur que sortirà a Catalunya i que fem un canvi a la ciutat per tenir una alcaldia republicana. Marta Llorenç, la candidata de la CUP, ha votat a 11:45 a l'Institut Salvador Vilaseca. Més eufòrica que mai, Llorenç assegura que aspiren a guanyar les eleccions. Aquí estem fermes, positives i repetim, i a per totes perquè volem guanyar l'alcaldia, i és així, ho hem dit durant aquests dies de campanya i ho tornem a repetir. Avui la CUP vol guanyar les eleccions. El darrer a votar ha estat el candidat de Junts per Reus i actual alcalde Carles Pellicer. Ho ha fet al Prat de la Riba a les 12 del migdia. Pellicer ha recordat la importància d'exercir el vot en uns comicis municipals. Avui és dia de votacions, per tant esperem que la ciutadania de Reus vagi a votar, perquè és un dret que tenim la ciutadania, per tant demanar la participació de tothom en aquestes eleccions municipals en les que se decideix el futur de la ciutat en aquests propers 4 anys, un futur que ha de ser pròsper i important perquè tinguem una ciutat com la que tenim encara millor. També la resta de candidats, d'aquelles forces que no tenen representació al consistori, han anat votant al llarg del matí.